Són les 9 del matí i centenars de corredors ja es preparen pel segon trail de Festa Major de Vall d'Oreig. Una cursa de Festa Major en 4 categories: sèniors, cadets, alabí i benjamí. A 2:15 ha començat la categoria sènior, amb un recorregut de 12 quilòmetres, dels quals el 80% són en pista de terra. Aquest any s'ha introduït com a novetat la possibilitat de realitzar el recorregut caminant amb un límit de temps de 2 hores i mitja. No feia ni una hora que els corredors havien sortit que ja avisaven de l'arribada del primer participant. A la plaça de l'estació de Vall d'Oreig, els castellers de Sant Cugat, acompanyats dels moxiganguers d'Igualada i els xics de Granollers, han celebrat una jornada castellera en la que els gausacs han volgut començar descarregant un 3 de 8, com van fer per primer cop a la seva història a Vall d'Oreig fa 2 anys, i han continuat amb un 4 de 8 i un 5 de 7. Els artesans de Vall d'Oreig han mostrat les seves creacions a la Fira Artesana de Festa Major a la plaça del Casal, mentre pares i nens es remullaven amb l'espectacle Històries d'aigua, que a ritme de cançons de la companyia La Tresca i la Verdesca han refrescat els petits entre balls i jocs diversos. Escolteu, escolteu, i també correu! A l'escola del Ferran Clua, el concurs de paella ha anat prenent forma. A poc els ingredients han anat omplint les paelles. Camarlans, gambes, costelles, bolets, cargols, el fumet i l'arròs han servit perquè els cuiners preparessin les millors paelles pel concurs. Un cop el jurat ha tastat totes les paelles, han determinat els guanyadors. Aquest any, el primer premi se l'ha endut Camp Polseguera. Josep Puig ha aprofitat per valorar molt positivament la festa major, agraint l'esforç a tots aquells que l'han feta possible. Doncs, com sempre, molta participació de la gent, com sempre, sobretot les entitats donant recolzament i organitzant també la festa. Gràcies a ells doncs, es pot celebrar, doncs, si no seria impossible. Doncs, també donar les gràcies, com no, Protecció Civil, Policia Municipal, Brigada, treballadors de l'EMD, tots plegats i, com no, doncs, a tots els veïns per col·laborar i per participar en la festa i que cada any és un èxit. La Festa Major de Vall d'Oreig s'acomiada amb l'espectacle de la companyia del tricicle, Jobs. L'espectacle, una mirada còmica del món laboral, ha fet un divertit recorregut entre les feines singulars, la recerca de feina, la jubilació i les rutines del món laboral que ha omplert la nau cultural de Vall d'Oreig. Vinga, va, bé, xic, va bé, vinga, va, brillo. Vinga, va, bueno. El que queda clar és que el treball dignifica.